València. Listen to me, as València. Hola a tothom, això és el 5è capítol de Suavitat Universal, l'únic podcast amb més integrants que oients, i avui us portem alguns canvis que deixaran irreconeixible el programa per al públic més fiel. Hem canviat l'apartat inicial en el que debatíem per una entrevista de dues artistes que han començat un projecte amb un fort caràcter reivindicatiu i polític. Els hi preguntarem una mica d'on ha sortit poesia viral i quins són els seus propòsits. Tot seguit, i tornant ja als clàssics d'aquest programa, el Xavi ens porta una recomanació seriòfila des de la secció de Filmotec. L'Ivan ens recomanarà un llibre sobre el punk a Catalunya i, finalment, el Blai, com a periodista compromès, ens porta un documental sobre què seria passar un dia com si estiguéssim i fóssim integrants del grup Los Chicos del Maíz. Segons, i comencem. After party, dirty penca, mus de felpa, penalti, panenca, suau, requete suau, centra turma, tendes d'entrar en la tundra, coco, cachimba, guayada i caquis, sexe, saxa, coquetes de daxa, llit de mamelles, monsolast, metralla de peluche, se m'estàs barat, de cap a la banya, flotador crocanti, abrocias coches de colpa al ralentí, moqueta de culs, quedarte en coní, matraca rosa, fluor, dormir amb el pijama, per dins dels calcetins, paper elefante, brócoli en spray, en beber a un quart tota la marsala, ho fum tot el mundo, me portes tot el material. Doncs ja som aquí i comencem amb el 5è capítol. Què tal esteu? Bé. Bé. Hola. Començarem per l'apartat de l'entrevista, ja que tenim persones noves al programa. Vaig directe i us llanceu. Què és poesia viral? Va, empieza tu, Sandra. Bé, doncs Poesia Viral és un projecte cibernètic en el que estem organitzant una exposició online en aquest context de confinament, i el que vam fer va ser com una crida a les nostres companyes i amigues més properes que pensàvem que tenien alguna cosa a dir a nivell crític sobre aquesta situació, sobre el sistema col·lapsat del capitalisme. I bé, realment dins de... es diu poesia viral, però dins del que entenem com a poesia encapsulem com diferents disciplines, i a través de l'Instagram que hem creat el que anem fent és anar pujant les obres que aquestes 25 artistes hem estat creant fins ara. He vist que a la descripció d'Instagram posa la instrumentalització poètica de la precarietat de les nostres condicions materials al servei del vintraix i la lluita anticapitalista. Podríeu desenvolupar-ho? Aviam, hi ha moltes coses aquí. Primer de tot, aviam, torna a dir la frase, perdona. La instrumentalització poètica de la precarietat de les nostres condicions materials al servei del vintraix i la lluita anticapitalista. Ho dic bé? Sí, la lluita anticapitalista, doncs perquè pensem que el que està passant és una cosa que estava passant abans i que al final no deixa de ser un col·lapse més del capitalisme, com tants altres ell ha superat. Ara haurem de veure si estem disposades a sobreviure a aquest col·lapse i seguir-nos mantenint com sempre, o si en un context de crisi podem pensar més enllà, tot i que és una reflexió que hauríem d'haver fet fa molts anys. Que la fèiem, que hi havia gent que la feia, però ara és clar, les conseqüències d'aquesta crisi és com molt més general. Són superevidents. Sí, són superevidents, que al final, jo no sé què passarà amb això, però l'únic que tinc clar és que a la classe trabajadora le ha acabado de joder, como siempre, como todo lo malo siempre jode a las clases trabajadoras. Això és tangible. Després, el que passi a partir d'ara, doncs no sé, no tinc una bola de cristal. Després, el del vintraix és una mica l'estètica del primer internet, que és trash, però també és antic, perquè eren les eines que teníem nosaltres en aquests moments. I artefactes en temps de pandèmia neoliberal, no em sembla? L'artefacte és perquè defensem l'art o l'obra d'art com un artefacte i no com un producte. Un artefacte al servei de la funció, de la seva funció i de la seva utilitat. En canvi, un producte sempre està al servei de les inèrcies de mercat. Total. I era això una mica. Al final, afegeixo un parell de coses. Jo, teòricament, que és el que estem intentant treballar ara per materialitzar aquesta exposició un cop es pugui, per remunerar la nostra feina, perquè no ens oblidem que estem treballant, al final el que estem intentant és reflexionar
sobre quines pràctiques de resistència podem iniciar o podem desenvolupar o podem investigar en un context de confinament on és impossible trobar-se col·lectivament, però els malestars i la indignació, ja sigui cap al govern, ja sigui cap a l'Estat, ja sigui cap a les mínimes injustícies que ens estan creant tant de sofriment, Això seria... doncs això, protestar. Com protestar des del confinament? Com fer-ho, no? Com fer-ho a nivell... I amb l'internet, que és una eina que s'ha patentat d'una manera gairebé absoluta. Sí, i a partir també com de l'autogestió, encara que és un concepte que està com bastant sobat, però que el volíem tractar des de la millor de les perspectives, perquè al final ho estem organitzant nosaltres, estem currant nosaltres i no tenim cap ajut econòmic de res, de ningú. I també heu dit que la vostra voluntat és lligat amb això que explicàveu, polititzar poèticament el malestar. Dues preguntes aquí. I ja us deixo... En primer lloc, com ho esteu concretant en termes més concrets i pràctics, fins i tot diria tècnics, és a dir, des d'Instagram, quines reflexions concretes i discussions heu tingut sobre el respecte. I després una altra pregunta, i és si això ho feu perquè creieu que el món de la cultura està històricament o està bastant desvinculat del món de la militància política i de la protesta política, i potser si especialment a Barcelona és una qüestió en la qual despunta especialment en això, no ho sé, el tema marca Barcelona, no ho sé. Aviam, d'instrumentalitzar poèticament és perquè la paraula instrumentalitzar sempre té una connotació negativa, però clar, com tu bé has apuntat a la teva segona pregunta, per mi sí que existeix una crisi entre la cultura i la política. I això es tradueix en una crisi entre l'estètica i l'ètica, i al final entre el que és la bellesa i el que és la ideologia o les ideologies. I a mi aquesta tensió m'interessa. Aleshores, instrumentalitzar poèticament els nostres malestars, no? O d'alguna manera, era reivindicar un gest de rebel·lia, però amb un component poètic, amb un component estètic, amb un component artístic, perquè la forma també està plena d'ideologies, com ho està el contingut. I en què es pot veure exactament? Diguem, en quines parts veu, en la vostra poètica o en la vostra estètica de poesia viral es pot veure aquesta voluntat de polititzar quins malestars, Jo he vist aquell vídeo, un vídeo que crec que, Joana, tu parlaves amb la teva mare i li preguntaves sobre què li diries a algú que diu que netejar cases és menys que qualsevol altra feina. No sé si vaig bé per aquí, seria aquest exemple o no? Sí, al final es materialitza perquè, des de dues perspectives, és a dir, la materialització d'aquestes obres és totalment precària, tenim les eines que tenim i, per tant, això és una aposta per exhibir les condicions materials i a nivell de contingut, deixant a banda que tot és polític, ara ens haurem de preguntar si el personal és polític, però també potser el personal, a banda de ser polític, també és col·lectiu, no? Que això sembla que ens havia oblidat. A mi almenys, jo faig superautocrítica. Però jo crec que es veuen aquestes dues coses, com en les condicions materials de la peça, que es veuen estèticament, formalment, i a nivell de contingut sí que no crec que hi hagi cap peça que no sigui anticapitalista. Claro, y que aparte también molts cops cuando caemos un poco como en lo panfletario político, no sé por qué se roza un poco como la estética cutre, y desde aquí estamos como intentando decir, oye tío, podemos hacer las cosas a nivel estético de una forma súper chula con las condiciones que tenemos. Es decir, no sé, es que muchas veces entras, todo lo político a veces está como ligado a una estética, pues no sé, eso un poco cutre, y nosotras queríamos decir, oye, no, al final posicionarnos de esta manera a nivel estético también es político, ¿sabes? Y lo cutre, en plan, lo cutre mal. A nosotras nos encanta el cutrerío, pero nos encanta el cutrerío bien hecho. Bien, exacto. Convencidas. Exacto. Aquí hi ha una altra pregunta que tenia, que l'ha fet l'Ivan, en aquest cas, i ell deia si el concepte egotrip us sona. Egotrip? Egotrip, sí.
A mi no me suena, la verdad. No? Bé, jo... I a la Sandra? A mi em sona una mica, però no sé. No sé Bé, és un concepte provinent del món del rap que, diguem, consistiria en una espècie de performance narcisista del cantant i, com bé sabeu, l'origen del rap, el Buah, i de la qüestió de classe, i que consisteix en una espècie d'autoempoderament de les persones oprimides, tant material com culturalment. Respecte a això, heu vist l'última cançó del Macaco que ha resucitado a Nach? És que és egotrip total, esto. Sí, exacte. Jo us volia preguntar, el ¿Tú lo post... habéis visto? Jo no l'he vist. Por favor, Jo escoltava Nach, es egotrip total, de verdad. Es muy heavy. I a Segotrip també un post que heu fet a Instagram que diu Art Workers Want Kiss Ass, per exemple. Depèn de... Aviam, estic entenent que egotrip és com un concepte pejoratiu, no? Es diu des d'una perspectiva... No es diu des de... Doncs a mi m'encanta l'egotrip. És a dir, això de que l'altivesa només és de rics, basta. L'altivesa i el gust per l'estètica també és de pobres. Per favor, jo reivindico que els fills dels treballadors metal·lúrgics es tornin bojos escoltant Wagner. Saps? I això, a vegades, la penya, tant d'un sector com l'altre, li estranya. No sé, i també crec que en tot el que és la cultura del hip-hop, del rap, del trap, és el que tu has dit, és un gest performàtic, no? I al final és artístic. I no sé fins a quin punt hem d'ideologitzar això. És a dir, fer tan gana et pot caure millor o et pot caure pitjor. Però és interessant com ell ha exhibit, al final, tot un procés de precarietat cap a la fama, estiguem d'acord o no de com ha sigut aquest procés o d'arribar a la fama o no, però és interessant perquè ho ha visibilitzat. I per mi no hi ha tanta diferència entre visibilitzar les condicions materials quan treballes precàriament que visibilitzar les teves condicions materials com van variant al llarg de la teva carrera artística. I l'ego, no? I la jerga i el beef, aquesta cosa, forma part d'un tarannà. I a mi aquest tarannà m'interessa. No sé, és com quan a mi em diuen escandalosa per les meves arrels andaluses. Sí, clar que ho soc i clar que a vegades la cago, però no sé, forma part d'un tarannà i hi haurà raperos que nos caigan mejor y raperos que nos caigan peor, que nos gusten más, que nos gusten menos, más machistas, menos machistas, però en tot cas, el tant per cent de masclisme o d'egocentrisme i narcisisme que hi ha dintre del rap és el mateix que et trobes a l'aqua del súper. El rock. Y al rock, bueno, los rockeros son peores, que los raperos. Mira, a mí me encanta el rock también, pero... ¿Quieres decir algo, Sandra? Sí, es que claro, yo creo que hay, bueno, como en todo está como el ejemplo bien y el ejemplo mal, ¿sabes? Yo por ejemplo, estaba hablando de lo de la última canción de Macaco con Nach, que me ha hecho muchísima gracia, que por cierto también colabora el niño de Elche, que es que realmente no sé cómo se han prestado para hacer eso, porque... yo creo que tiene que ver con el ego trip porque, no sé, se victimizan de una... O sea, la canción se llama La oveja negra, ¿vale? Es que me hace mucha gracia. Qué viejuno. Sí, es que es muy viejuno, tío. O sea, yo pienso, si todavía hay peña que está atrapada en el 2016, rollo Narcos, hay peña que sigue en el 2006, ¿sabes? En plan, haciendo canciones, metiéndole ahí un rap cutre, poniendo una voz en off de la figura de la mujer, claro, porque la mujer dentro del rap ahí tenía como los coritos y tal. Bueno, no sé. No sé, cuando la escuchéis ya si eso algún día hablamos sobre el tema. Vale. Pero eso sería como el egotrip mal, el egotrip de decir, hostia puta, soy el artista, soy la oveja negra, pero realmente me sitúo como moralmente por encima de los demás. Eso mal. Yo creo que lo que nosotros hacemos bien, lo que Macaco està haciendo mal. Ara, vull fer una aportació. L'egotrip aquest que acabo de descobrir, normalment quan se'ls atribueix als tios, són xulitos, són, ¿sabes? Mujeriegos, machistes, fins i tot són masclistes. En canvi, les ties, quan agafem l'egotripe aquest, som unes ligeres, unes guardes, saps? Però per això crec que hi ha més egotrips femenins guais que egotrips masculins guais. Clar, perquè només pel simple fet aquest ja és disruptiu amb una cosa establerta. Si un egotrip en una banda està ben vist i en canvi en l'altra no. Total. Reprenent un fil que comentàvem abans sobre el vídeo i sobre com mencionaves que el tema de visibilitzar unes condicions precàries de vida ja de per si és una qüestió interessant i transformadora. Diguem,
A mi m'ha fet recordar en el vídeo que el fet que tu li preguntessis directament o a la teva mare o visibilitzessis com estava treballant una persona, una dona que neteja cases, que trenca molts estereotips amb una certa esquerra que es pensaria que parla en nom dels obrers i que als obrers només els interessa el menjar, però no els hi fiquis. El que deies tu, no? Wagner, què dius? No? I a mi em feia pensar en aquest cartell de les manifestacions a Cornellà als anys 70, que deia los hijos de los obreros queremos estudiar. Tenia aquest propòsit, el vídeo? Perdona, David? No, perdó, tira. Tenia aquest propòsit, el vídeo, i una mica tot en general? La veritat és que no tenia aquest propòsit. Sí que el tinc en altres peces. Per exemple, en la meva primera peça, Juana Dolores, sí que hi ha, això està més latent. Però aquesta peça era... Jo vaig estar molt malament al principi del confinament. Jo porto aquesta última setmana bé, però jo l'he viscut realment malament. L'angoixa econòmica em pertorbava molt, la dissociació de realitat, adonar-me'n que he sigut una ingènua i una frívola total per deixar-me arrossegar per tot aquell discurs de que és una grip que afecta només a la gent gran i a la gent amb patologies, que després me n'he adonat que és una posició fastigosament neoliberal, no? És a dir, aquella gent que no és productiva al 100%, no passa res. I els nostres avis són el nostre patrimoni, també, i això ho hem banalitzat un munt. Aleshores, jo tenia ganes com de fer... Bueno, em va indignar moltíssim, de cop i volta, la feina de la meva mare, d'allò que durant molts anys jo em vaig avergonyir i vaig castigar-la per això, i després he volgut com reivindicar, reconciliar-me amb la meva consciència, amb la meva condició de classe, perdona. Estava al centre, saps? I jo vaig voler fer com una espècie d'homenatge i una espècie de pamflet, també. Aquesta peça no l'hagués pogut fer en cap altre lloc, de fet, en cap altre context, perdona. De fet, és la meva primera peça de videoart. Era un homenatge a la meva mare i un homenatge també com a aquest maniqueisme que hi ha de classe, també. La meva mare és molt fort. Jo a la meva mare no li pregunto coses tècniques. Jo pensava que la meva mare seria molt més reivindicativa en aquesta situació, però no, saps? Continua tenint una espècie de justícia gairebé ancestral, divina, cultural, i acaba dient que estima aquelles persones que li seguien dient que anés a treballar. Yo creo también que es que, bueno, relacionado con lo de las personas mayores, bueno, yo soy de la Prospe y en Nou Barris es uno de los barrios más afectados de Barcelona. Es decir, tío, se está muriendo la gente mayor de Nou Barris, se está muriendo la gente que consiguió que, por ejemplo, en mi calle tuviéramos un semáforo en los años 80 del siglo XX, ¿sabes? Es decir, se está muriendo toda esa gente, el sistema neoliberal lo está frivolizando de una manera espectacular. Y yo, por ejemplo, también tengo, igual que Juana, un montón de tías, mi madre, o sea, que trabajan limpiando casas y sí que es cierto como que estábamos, creo que estábamos como nosotras más enfadadas que ellas, ¿sabes? Sí. En cierto modo. I a més és una qüestió que, en veritat, el discurs micropolític, que se li diu de deixar morir certes persones per una decisió política, en el fons el que no fa mai és confrontar el model de redistribució, diguem. És a dir, per què s'ha de deixar morir gent en lloc de pujar els impostos als rics? Per què és millor que mori gent gran que no pas dir-li als multimilionaris que tindran un impost, no sé, del 91% de la seva riquesa, com va passar després de la Segona Guerra Mundial als Estats Units? Per exemple, Vull dir, bé, a mi si amb 60 anys em diuen ja s'ha acabat la vida perquè no m'atreveixo a pujar-li l'impost a no sé qui, bueno, no ho sé, jo no hi arribo. Sí, dues qüestions en aquí. La primera, clar, és que la banalització d'aquestes morts ja era abans del coronavirus. O invisibilització. Estava super invisibilitzada tota la precarietat dels nostres avis. L'esperança de vida, segons el barri. L'esperança de vida, tot. Però tot i així, jo, per primera vegada a la meva vida, vull ser una mica indulgent amb el govern de l'estat espanyol. Per què? Perquè és veritat que és un panorama extraordinari, excepcional, saps? És a dir, nou, totalment nou. No sé si aquesta ingenuïtat i que haguem de dir que és nou
és reprochable. Això potser sí que és reprochable, perquè ja existien els epidemiòlegs abans i ja existia un coneixement sobre aquest tipus de virus i que la nostra manera, nuestro modus operandi de vivienda, o com se diga, no tengo ni idea d'estos tecnicismos, ja era molt accelerat i per culpa de la globalització estàvem a punt de col·lapsar a nivell sanitari, no, a nivell no sé, de que podia venir un puto virus, saps? De cop i volta. Sí, civilitzatori, pràcticament. Sí, exacte. Això potser és reprochable, però jo vull creure que això ha superat a tothom i que realment no ha sigut una decisió política que certs sectors de la població morissin. Jo parlava més en termes de discussions i argumentacions, no? Sí. Evidentment, no? Si fiquéssim nosaltres de ministres o el que sigui, no sabria ni per on començar. Sí, ha sigut un follon. També és veritat que s'ha gestionat malament, però que al final no sé si s'ha gestionat tan malament o és que com s'havia gestionat tot tan malament abans, ara estem en la merda. Aleshores, a mi m'interessa molt aquesta crítica, perdona, Sandra, aquesta crítica cap al que està passant ara, que contempli una crítica retrospectiva. És a dir, que no sigui una crítica que neixi ara, que sigui bueno, no sé, la gota que colma el vaso, saps? També el que no pot ser amb el tema de paraïsos fiscals, rics i tal, és que, per exemple, des dels medis, com que se le dé las gracias a ciertos ricos, que de hecho esto es una de las piezas de la que hablaba una de nuestras compañeras, Mireia González. No puede ser que los medios estén en plan, sí, Amancio Ortega dona no sé cuántos millones, cuando realmente esos millones que dona representan un 0,0001% de toda la pasta que tiene este señor y otros muchos más, ¿sabes? Y además que eso es caridad. Yo no quiero caridad. Total. Són limosnes. Són limosnes, com es diu la peça aquesta. Són limosnes i jo no vull un estat que es basi en la caritat, que em sembla una qüestió molt judeocristiana, que encara aquí ens regim moralment per la caritat. És a dir, jo vull un estat que gestioni de la manera més justa possible els béns que produeix, aquesta paraula horrible, però bueno, la seva totalitat de la població. Tot això totalment sense criticar com el luxe, o sigui, sense la voluntat aquesta com de criticar el luxe, saps? Sinó de dir, bueno, és a dir, s'han de complir unes coses. Si tu tens més pasta, pagues més impostos. Punto, ja està. El que passa que, encara que arribin a dalt de tot governants d'esquerres, això mai s'acaba de complir, perquè és una puta roda, ¿sabes? Y antes está el IBEX 35 que la peña que de verdad necesita la pasta, ¿sabes? Entonces, bueno, no sé, hay un proceso de corrupción allí muy heavy que no sé de qué manera se puede solucionar. No és fàcil, no és fàcil. Teníem una altra pregunta, què us sembla? L'Ivan em va dir que potser no es farien aquesta pregunta en algunes altres, jo què sé, entrevistes o més del món pròpiament de la cultura, i és, creieu que una renda bàsica podria ajudar a la creativitat? Alliberant temps o no sé. Aviam. Ajudar la creativitat, impossible, perquè la creativitat és corrupt. Per tant, una renda bàsica no és que hagi d'ajudar la cultura, és que ha d'ajudar a tothom. És a dir, jo no defenso una revolució en la cultura a nivell econòmic si no s'aplica als altres sectors. O és que me creo especial, por favor. El que passa és que al sector cultural hi ha... És que dintre del sector cultural, el sector cultural en si és un reflexe de la totalitat de la societat. És a dir, hi ha classes dintre del sector cultural. Hi ha penya que... I nosaltres som el lumpenproletariado del sector cultural. No cobrem una merda. No cobrem res, però això no significa que no cobrem. Una renda bàsica és la solució per tothom. Vamos, però des de fa anys. I que surti ara al sector cultural i ho defensi com si fos una mesura intrínsecament per ella, em sembla poc solidari. Jo he signat el manifest aquest que corre por ahí, però també soc crítica amb mi mateixa i dic, penya, vale, sí, hem de treballar quasi per comissions, no? Però és que jo no crec que la cultura estigui compromesa amb la classe treballadora. Però ni dintre del sector ni fora. I també partint de la base de que la creativitat no és una cosa, és com aquesta idea de la inspiració romàntica que te viene y tal. No, bueno, yo si tengo que producir algo necesito pasta, necesito medios y necesito tiempo para hacer una obra de arte. Otra cosa es que yo sea una friki y prefiera
ponerme a las 4 de la mañana a hacer un vídeo que anar-me de festa. I, vale, però això no em fa ni més especial, ni menys especial, ni no sé. Però en tot cas, clar, que és una solució. Però no és que sigui una solució ara, és que ha sigut una solució des de fa... És una que necessitem des de fa molt de temps. La crisi del 2010-2008, no sé ni quan va ser, no la vam superar. Ens hem acomodat. És a dir, ens hem adaptat perquè no ens quedava una altra. Hem llegit aquests dies notícies de que Amazon, Netflix i Globo estàvem amb unes xifres de beneficis que mai havien vist a la seva vida i vam fer un programa passat on vam dedicar a debatre sobre això que s'ha anomenat el capitalisme de plataforma. Us atreviu a fer una predicció com pot influir això en el món de l'art? Perquè, en certa mesura, també, sent una plataforma que sobretot està a Instagram, alguna qüestió, alguna reflexió al respecte? Que ja estava afectant abans. És a dir, Amazon estava boicotejant i continua boicotejant el sector editorial. Després, Netflix i totes aquestes plataformes que jo miro sèries... Ara estic molt contenta i molt orgullosa de mi mateixa perquè durant el confinament no m'he mirat cap sèrie. Però Netflix i HBO, tota aquesta sobreproducció de sèries, em sembla excessiva i em sembla fins i tot que hi ha una perversió allà darrere com de tranquil·litzar la penya, d'anestesiar la penya, saps? I de ràpid consum, de productes culturals de ràpid consum. Òbviament que hi ha sèries brillants i que estan molt ben fetes i que a mi m'interessen molt, però aquesta cosa de lo seriado, saps? És a dir, una sèrie. Em sembla com una lògica molt... Bueno, passa el capítol sol, a més. O sigui, està pensat perquè no hagis de sortir de... Exacte. Passa sol el capítol, tu pots estar estirat. I això està matant el cinema d'autor. I tot... Bueno, sí. És lo mainstream de lo mainstream de lo mainstream de lo mainstream. Ja afectava abans, ara afectarà, doncs no sé. No ho sé. No, però és molt guai el que dius com això de l'anestèsia, sobretot al confinament. Perquè, claro. O sigui, yo, por ejemplo, solo puedo ver Rebelde Way. Durante estos días no he podido leer nada y mira que tengo un montón de libros pendientes en casa. O sea, la peña también está como comprando libros. O sea, está como la parte esta de sí, o sea, el sector editorial necesita, sobre todo en confinamiento, como moverse y tal, pero hay un montón de peña que está consumiendo un montón de cosas totalmente innecesarias cuando realmente ya tiene un montón de libros en su casa, cuando ya tiene un montón de pelis pendientes que ver en su casa. Es decir, bueno... Sí, això de la penya superboja, tot el sector llibreter, jo sóc la primera que vull publicar algun dia i vull que la poca gent compri els meus llibres, però no sé, va haver-hi com tota una retòrica de la victimització de la cultura, que sí que és veritat que és un sector molt castigat, però és que per mi al final tot és una qüestió de classe i ens oblidem i ho tematitzem tot per blogs i s'acaba dispersant la lluita d'alguna manera, saps? I després, com afecta com totes aquestes grans plataformes, etc. Bueno, internet, Instagram també ho està sent. Aleshores, en Poesia Viral el que nosaltres vam intentar és reapropiar-nos d'aquesta gairebé imposició digital que estem vivint, no només durant el confinament, sinó abans. Aleshores, jo sí que crec que internet té una part molt negativa, d'estar com subjugats a la tirania del like, dels followers, el despotisme de la imatge, de la sobresaturació, però jo soc optimista i crec que ens podem reapropiar d'això. I per això... Sempre que siguem conscients de les dinàmiques dins de les quals entrem i de les quals acceptem. És a dir, que en unes polítiques de no sé què, no sé quantes, bueno, si ho tens en compte i decideixes com una mica criticar el sistema des de dins, bueno, tens com una via. És a dir, nosaltres, si no haguéssim estat a Instagram, ja em diràs tu des de quina plataforma està tothom, on nosaltres haguéssim pogut com visibilitzar el projecte o artefacte que vol dir poesia viral. També el que em fa por és que aquest ràpid consum, de jo demano una cosa a Amazon i m'ho emporten demà, o jo em fico a Instagram i miro Poesia Viral perquè és una expo, o veig una sèrie en comptes d'anar al cine, en comptes d'anar a veure una expo de manera física, o, què era l'altre que he dit, o anar a la llibreria i prendre't el temps de comprar-te el llibre,
em fa por que després del confinament estiguem idealitzant, s'estigui creant una espècie de dinàmica de buah, és que aquesta serà la manera definitiva de com incorporar tot el que són les plataformes digitals al teatre, en aquest cas. I a mi això em fa por que es banalitzi encara més, perquè ja ho estava, el contacte. I a les nostres vides. O sigui, la importància del contacte entre les persones, el retrobament, no? L'encuentro, d'alguna manera. Això em fa por. Jo li vull donar la volta i vull treure-li tot el positiu a internet, però adonar-me'n que és molt més important compartir tot el que genera les xarxes físicament. És a dir, que no és que potser el virtual i la realitat no són dos conceptes oposats, sinó que potser el virtual ha de començar a formar part d'aquesta realitat tangible. Sí. Totalment. Com ja se'ns acaba el temps, volia fer-vos com una última pregunta. Teniu alguna nova idea de treure en poesia viral, algun nou projecte, alguna cosa que esteu discutint, planificant? Sí. Explico? Sí. Vale. Bueno, ens queden 8 noies, si no comptem malament, per exposar dins del que seria el marc de poesia viral. Aleshores, un cop acabem la... Diràs lo del canviar, no? No, vale. Perquè n'és segur, això. Vale. Ja estava flipant, pensava que ho anaves a fer. Però nosaltres el que teníem intenció, que ho hem explicat altres vegades, és com de crear un retrobament entre totes físic quan es pugui. I a partir d'aquí, donar-li una altra forma a poesia viral, on la Juana i jo com a coordinadores contactem amb altra penya que també coneixem, que estan fent coses guais, i no tant en format d'exposició amb 25 persones, perquè ha estat un curro i ha estat una locura, però crear alguns vincles i exposar aquestes noves peces o aquestes noves manifestacions crítiques a través de les plataformes que ja tenim. O sigui que tenim pensament de que poesia viral tingui com continuïtat. Sí, de fet, ara estem en el tancament de l'exposició online, no? L'exposició online és una exposició que s'ha donat a terme al llarg del confinament i ha d'acabar a finals de la setmana vinent, principis de la següent. I després tenim voluntat de continuïtat, com deia la Sandra, i m'ha agradat molt, Sandra, que diguessis manifestacions artístiques o artefactes artístics perquè no només entenem com a manifestació artística una peça. Aleshores estàvem pensant com fer monografies de col·legues nostres o coneguts que seguim, que estan escrivint algun tipus d'assaig. De fet, yo quiero hacer, bueno, en realidad no hay ninguna primicia ni nada, porque ya lo he dicho millones de veces, però segurament el següent que fem després de tancar l'exposició online sigui un diàleg amb David Aguilar que ha teoritzat literàriament i filosòficament sobre la moda aquesta dels heterosexuals pintant-se les ungles des d'una perspectiva queer i marxista, també. Coneixem persones. Sí. Coneixem persones. Sí, ja ens enviareu i ja ens passarem. Teniu alguna pregunta, els que esteu silenciats? O creieu? Sí? David, dale. A mi m'agrada molt dues coses, diverses coses, no? Però comentaria la relació de crisi que han anomenat entre cultura i política i la contradicció entre estètica i ètica, bellesa i ideologies que es tendeix a veure en el món de l'art i el que han dit entre el que seria lo polític com a igual a estètica cutre, no? I a mi m'agradaria preguntar-vos, perquè m'interessa molt aquest el tema de lo polític, no? El contra qui es planteja el vostre tipus d'art. S'ha anomenat a macaco, no? Però si podreu anomenar algú més, també m'interessaria saber. Però abans de dir contra qui hem d'explicar-nos una mica, no?, què volíem dir. Vale. Aviam, hi ha una profunda crisi de desconnexió total entre el que és l'àmbit de la cultura i l'àmbit polític. No sé què passa. Puc posar 1000 exemples cutres que després sempre m'empenedeixo de dir, però els diré, ¿vale? Jo és que no sé parlar gaire, jo necessito escriure per explicar-me bé, però, per exemple, és que no sé, a nivell cultural tu tens una certa ideologia o un cert discurs bastant consolidat i tens com el rol de pamfletari, no?
I en el món de la política, de militància, jo em refereixo més de militància, aquestes inquietuds culturals o aquests coneixements culturals són catalogats de no estar al servei de la causa, no estar al servei del poble, perquè no són entenibles per les classes treballadores sense formació. Però també es pot traslladar això més a nivell de concepció de què és la cultura i la política. Després, a nivell del meu cos com a dona. Clar, hi ha com una imatge, jo crec que això s'està superant, però s'està superant i fa molta por perquè s'està mercantilitzant amb aquesta nova figura de puedes ser feminista, però puedes ser guai, saps? Amb les figures com Rosalía o, bueno, fins i tot com es projecta la Zoe, tot i que ella no ho estigui performativitzant així, però sí se li dona aquest enfoc. Però sí que és veritat que jo com a tia, en el moment en el que me n'adono que les ideologies i la bellesa estan en tensió, que a mi és això el que m'interessa del meu treball, de la meva feina artística, és quan a mi, des dels sectors de l'esquerra independentista o més llibertaris, se'm criminalitza per la meva feminitat. Es criminalitza la meva autosexualització, que a mi pot empoderar-me o que em pot simplement agradar i tinc tot el dret d'exercir un dels pocs privilegis que tinc com a dona. Aleshores, clar, aquí és on comença tot. Després, és evident que es cau en el pamfletarisme i és evident que es cau en l'elitisme, entre cometes, que això és un concepte que jo també li dono una altra volada. Però s'ha de buscar un equilibri. Saps? No pot ser... Però jo ho aplico més en el món de l'art i en el món del teatre, en el món objectual. És a dir, me puedes estar contando que pobrecitos los refugiados, perquè ara el que està passant és que s'està tematitzant la misèria, la precarització s'està tematitzant artísticament i aleshores a nivell de teatre hi ha obres de teatre que parlen sobre els refugiats, obres de teatre que parlen sobre els negres, obres de teatre que parlen sobre les dones i al final el que estan fent és enviar un discurs totalment victimitzador, totalment naïf, totalment Mr. Wonderful o totalment melodramàtico però para mal i per mi defensar estèticament, aconseguir defensar estèticament bé una ideologia o la que sigui, per mi allò és el súmmum de la bellesa. Al final, el que estic com intentar... Al final jo em posiciono des d'un plantejament molt platònic, però crec que és molt evident. És a dir, basta ya de ver teatro de mierda político, feo, mal, no feo, en el sentido de mediocre, y basta ya de ver cosas estéticamente horrendes també, però amb un pressupost de la hòstia i amb ínfoles de no sé què, buides de contingut i buides d'esperit crític. Jo no defenc... Digues, perdona, que estic aquí allargant. Romantizando la pobreza y todo lo que tú decías. Claro, romantizan la pobreza, romantizan la precariedad, però jo què sé, això pel que fa a l'estètica, el que fa a la forma, pel que fa al contingut, si és que ho podem encara dissociar, perquè per mi són una cosa, és que, bueno, no són antagòniques, la pràctica i la teoria van de la mà. A nivell de discurs i a nivell de contingut, és que no hi ha esperit crític, però jo no estic d'acord amb una ideologització de l'art, perquè si tu el que estàs fent és pamflet, evidenciar certeses, etc., on no crees cap mena d'espai per la reflexió entre l'espectador, el receptor i l'obra que és contemplada, apaga i vámonos. És a dir, jo defenso, a mi m'interessa la bellesa entre les ideologies, però no defenso que la meva obra d'art, la meva obra artística sigui ideologitzada. I jo crec que la cultura catalana està molt en aquestes. És a dir, basta ja de castells, basta ja de balls de bastons, repensem-nos nuestra vida, al final. I amb la llengua catalana també està passant, s'està blindant. Per protegir-se s'està aïllant del castellà. I això què fa? Que hi hagi una manca de contingut i de bellesa impressionant. Perquè al final tot rau en què no hi ha comunicació entre la cultura i la política. I quan no hi ha comunicació entre la cultura i la política, què hi ha? La manca de crítica. La manca de crítica absoluta, on es premia la mediocritat. I un país on no hi ha crítica és gairebé un sistema feixista, saps?
No? I a part que nosaltres, quan parlàvem de cutre, parlàvem d'aquesta mirada. O sigui, que el fet de que aquesta mirada sigui cutre implica que es projecti d'una manera estètica supercutre també, saps? Sí, i a més, que això era la segona part de la pregunta que deies, que ara qui ho ha preguntat no el veig, però bueno, da igual. Ha marxat, no el veig, però bueno, és igual, no sé. És igual, el cas és que hi ha tota una retòrica estètica darrere de l'esquerra independentista, darrere dels moviments neomarxistes, marxistes-leninistes, los más rojos, i darrere dels moviments libertaris, totalment masculinitzats, que son cutres, pero son cutres porque la masculinidad estéticamente hasta todavía es cutre. Que yo soy la primera que tots els meus ex són d'estètica cupera, que a mi m'encanten los cuperos. Jo no digo que no, però, tio, basta ja d'aquesta tribu urbana. No pot ser que ser d'esquerres sigui pertany a una tribu urbana, m'entens? I que jo em posi push-up o em maquilli com una porta no significa que sigui tonta i que no estigui polititzada. Total. Saps? I a mi això m'empodera muchísimo. Ya que me exotizan de pobre, pues yo hago un poco de demagogia, sexualizo mi pobreza, entonces ya pues me están tirando la caña, entonces ya que sí que puedo entrar a un conflicto mucho más realista para los dos, perquè aquí sembla que tothom és masclista i racista, etc, en totes les mandangues identitàries, però ens estem oblidant que aquí el que passa és que hi ha diferencia de clases, que existeixen les classes, punto. Y que como yo voy pintada y voy con minifalda, se piensan que soy una choni. Y entonces, como soy una choni, soy una guarra y soy una tonta. Pues lo soy también, pero me gusta Wagner. Y tú no, o sea, y a tú no, ¿sabes? Però bueno. Això és la meva opinió, saps? Jo crec que ha quedat bastant clar i ja ens hem passat en bastants minuts a la part de l'entrevista. Perdó. Però parlem molt. Bueno, diguem-ne que fins aquí ho deixaríem la part de l'entrevista i en 30 segons seguim amb les següents seccions. Atraviesa la ciudad, a la gente le agradece actúe con urbanidad. No molesta al conductor, y no fume, por favor, y no escupa, ay, perdón, el no tengo el calculador. I tornem a ser aquí després d'aquesta entrevista brillant i bastant interessant. Ivan, ens portes algun llibre, no? Sí, em dóna cosa haver de fer la meva secció després d'aquest espectacle d'entrevista, la veritat, però bueno, farem el que puguem. Mira, jo volia parlar una mica del llibre de Que pagui Pujol, una crònica dels anys 80 a Barcelona, escrita per Johnny D, d'Era Destruction, i editada per Ciutat Invisible. El llibre es diu així per el nom del disc del grup L'Odi Social, que va ser el primer grup de punk en cantar en català, si estic ben informat. Sempre es parla molt del rock radical basc, com si a Barcelona o altres parts de l'estat no hi haguessin tingut la nostra pròpia moguda de punk i de hardcore punk. Jo avui intentaré omplir aquest forat parlant també del llibre del Johnny i de Que pagui Pujol. El context històric, clar, és una Barcelona de tierra. És una Barcelona de la desindustrialització, és una Barcelona que, com deia la banda trapera del Río, ningú volia fer la revolució, ja que l'havien posada de rebaixes en el Corte Inglés. Com explica, l'autor, diguéssim, és el protagonista. És com si fossin una memòria, és un tema biogràfic. S'interessa per la música punk a través dels discos que arribaven sobretot del Regne Unit, escoltava les tendes de discos. Claro, va ser també una reacció a tot el que hi havia antes. Els hippies, la nova cançó, que si Maria Pau Jané, clar, aquesta gent jove va dir, mira, això a nosaltres no ens interessa. I clar, també la relació que van tenir els punks en moviments socials, explica. Les manifestacions contra l'entrada a la OTAN, també la dels insumisos contra la mili obligatòria, però sobretot jo vull comentar una cosa, i és que l'autor del llibre comenta que va participar en la primera ocupació d'una casa a Barcelona i a l'estat espanyol en general. Eso explica un mica en plan com xulo, ¿no? En plan, yo fui el primero en ocupar antes de que molara.
Doncs ho explica una mica així. Es veu que van a Itàlia i allà van veure que les bandes de punk feien els concerts en cases ocupades, no? I van decidir fer el mateix. I és boníssima la portada del periòdico aquell diumenge perquè deia «Nacen en Barcelona los ocupapisos». Ocupapisos així amb un guió. I, bueno, en aquella portada no té pèrdua perquè surten ells en la foto i, bueno, pots veure les pintes que tenia i les pintes d'adolescents que prenien pipes al parque i d'odiar el seu profe de mates de la COU. I, bueno, és curiós de veure aquella portada també del periòdico. No sé, és un llibre de caràcter biogràfic, amb la qual està molt bé també per entendre com ho vivien ells, la seva pròpia experiència personal. Bueno, i volia aprofitar l'ocasió també, perquè, clar, al final el que estic dient amb això, el que intenta transmetre ell és que hi havia una unió entre l'estètica i la política en el punk. I hi ha un moment àlgid de la història del punk que jo vull comentar perquè s'ha de comentar, que és a l'any 1983, a les 6 de la tarda, quan a la televisió espanyola, i llavors hi havia 2 canals de televisió, va haver-hi un grup de punk basc, de noies, que es deien Las Vulpes, que van cantar el seu tema Me gusta ser una zorra davant de tota Espanya al programa Caja de Ritmos. Tenint en compte que això, que hi havia 2 canals a la tele i que eren les 6 de la tarda, van cantar una lletra que deia «Prefiero masturbarme yo sola en mi cama antes que acostarme con quien me hable del mañana». Aquesta frase em sembla brutalíssima. L'escàndol va suposar denúncies per escàndalo público. La Fiscalia General de l'Estat les va denunciar i finalment van haver de tancar el programa en un exercici de censura increïble. I, bueno, tot això superant de a miles tot el suposat rotllo progre disruptiu que deia que tenia la movida madrilenya. Per tant, el llibre està molt bé per donar-se compte de que dividir entre lo polític i lo cultural és no enterar-se de res. Veig que ha seguit l'estela de la primera entrevista. Ivan, aquest llibre el llegirem, val? En el muntatge després s'haurà de ficar la portada aquesta, Sí, ja la passaré. Perfecte. I ara, sense més, 30 segons de música i tornem amb la pel·lícula. Tornem a ser aquí ara amb la secció de Filmotec. Per cert, seguiu-los a Instagram, no a Twitter, només a Instagram, que tinguin Twitter, que és una conta magnífica per si no sabeu quines pel·lícules del segle XVII podeu veure. Què ens portes avui, Xavi? Pues, per a la teua decepció, porto una sèrie de l'any 2019 que se diu Years and Years. What sort of world are we in? Because if it's this bad now, what's it going to be like for you in 30 years' time, 10 years, 5 years? What's it going to be like? Did you know you can live forever? We just keep racing to the next disaster, and I keep wondering, when's it ever going to stop? I do not give a... Just a housing officer, I know. Boring. There's no room! I'm not transsexual, I'm transhuman. I will be data. If you think you're going online, you make a sad mistake. Beneath the makeup, beneath the paint, peel back the mask. I like you, Mummy and Daddy. Tweet that. You don't mind, do you? No. Aquesta sèrie, diguem, hi ha una paraula que es la pot definir que és col·lapses, en plural, no? Que ve, la sèrie transcorre l'any 2019 fins al 2034, si no m'equivoco. I són 6 capítols, una temporada, se veu molt ràpidament, són de 58 minuts, si no m'equivoco, cada capítol. I, bueno, te conta una família de Manchester, els Lions, una família, diguem, acomodada de Manchester i que té una relació que
s'extranyen les famílies, no? Avui en dia, és a dir, ells es criden constantment per telèfon, tots els diumenges dinen junts, celebren els aniversaris junts, van a casa de la besàvia, perquè, bueno, van a casa de la besàvia sempre a fer dinars i sopars de cap d'any, tot això, bueno, una relació com molt íntima, no?, la família aquesta. I aleshores, bueno, com he dit, és una família de Manchester i a Regne Unit, diguem, la sèrie transcorre també per la carrera política de lo que seria de Vivien Rook, no?, que és Emma Thompson, l'actriu que fa de Vivien Rook, que és una espècie d'aquests nous lideratges populistes de dreta han emergit, no? Seria un estil Trump o un estil Le Pen, o els dos a la vegada, i fa el seu recorregut, com ella va pujant. Vaig a dir molts spoilers, ¿vale? Com ella augmenta la seva creix políticament i després com va cap avall. Aleshores, diguem, la sèrie té certament una mirada europeista d'algunes qüestions i certament una mirada molt anglòfona, anglòfila, d'algunes qüestions. Que és que, per exemple, mostra com al quebrar un banc, no? Al quebrar un banc, què passa? No? És a dir, tota la gent que té estalvis en aquest banc va a aquest banc a treure els diners i li tanquen la porta en la cara i tots toquen-li al vidre, no?, que està de l'edifici del banc i no obrin. Bueno, això passa ja en Argentina, en el Corralito, en 2001. I després té la qüestió, per exemple, d'una crisi de refugiats, perquè en Ucraïna el 97% de la població vol unir-se en Rússia, aleshores tots són molt homòfobs de repente i van a perseguir els homosexuals, i els que no pensen com ells, i hi ha una crisi de... El Partit Comunista. El Partit Comunista, sí. Sí, correcte. I hi ha una crisi de refugiats molt gran. Bueno, les illes gregues, ara mateix, i l'any passat ja era també passen aquestes coses. No? És com que, en certa manera, està molt bé la sèrie per plantejar certes qüestions i també m'agrada perquè no és que sigui una distopia que diu, bueno, s'acaba el món i com el reconstruïm. No. És que la vida continua mentre s'acaba el món. Aleshores, és com continua la vida i què passa mentre hi ha aquest caos geopolític i civilitzatori global. I podria dir molt més, però preferís que digueu si algú l'ha vist alguna cosa, per obrir un poc la paraula. Dale, Ivan. Jo només vull dir una cosa que em va sorprendre molt, que és que surt a Espanya. Sí. Això em va sorprendre molt a l'episodi, no sé si és el 4 o el 5, però es mencionen certes coses d'Espanya, jo crec que molt poc acertades, molt de no entendre res del que passa aquí. És molt graciós, perquè de fet el que et diu d'Espanya és que hi ha un partit d'ultraesquerra que triomfa, que hi ha secessionisme, o sigui, de fet és molt graciós perquè surten vídeos de les manifestacions indepes, en plan... És que és molt graciós perquè de fet es posa que hi ha un moviment en contra del govern d'ultraesquerra i les fotografies utilitzades per demarcar aquest moviment són manifestacions indepes i manifestacions de Jusapol. Llavors, és en plan, en quin moment heu buscat per internet Manís a Espanya o alguna cosa i han agafat les fotografies. Sí, en Google, a YouTube. Clar, a més, n'hi ha un moment que estan en un diàleg entre Dani i la seva parella, Víctor, pensa que se diu, i que ell està, Víctor, que està a Madrid, a un pis de Malasaña, vivint en 17 somalís, pensa, i li fa, però el govern que havia fet, el govern que estava ara no era d'extrema dreta, front al d'esquerra que n'hi havia abans, i diu, sí, però ya sabes que la extrema izquierda y la extrema derecha se juntan siempre sobre lo mismo. ¿Cómo se tocan? Sí, no, era d'extrema esquerra el que estava. Diu, no és d'extrema esquerra el que estava? Per què te perseguien per homosexual? Sí, no? En plan que eren molt homòfobs, no? Deia que justament és el país del món que té millor tolerància. Això sí, això és un poc estrany, no? Que arriba Nueva Esperanza, que és un partit d'extrema esquerra, i se dedica a perseguir homòfobs i repatriar a gent. És una cosa un poc estranya. Però una cosa que es fa bé a la sèrie d'HBO, que és el major defecte. Bueno, perseguir homosexuals, sí. Jo, a mi la sèrie no m'ha agradat. De fet, és una sèrie que, tot i que us he obligat a mirar tots de cara al programa, no m'ha agradat perquè
m'ha recordat una mica, diguem, a la lectura que feien els liberals en el període d'entreguerres, no? És a dir, allò que deia Benedetto Croce sobre el feixisme, que era un parèntesis moral d'irracionalitat. És a dir, de cada cop tot és irracional. És una sèrie que et mostra com la irracionalitat. Allò de que deies tu de picar en el banc, Xavi, en les manifestacions, mostra exactament la paralització que tenen els liberals davant d'una crisi del capitalisme, perquè bàsicament no estan disposats a entendre que això és una crisi que ha generat el que ells han defensat tota la vida. I llavors, l'únic que els queda és el pessimisme. I no es pot fer res, no sé què, distopies, la gent s'ha tornat boja, no sé què. No. El que està passant és la conseqüència lògica del sistema que has defensat tota la vida. Punto. O sigui, és exactament això. I això és el que deia Polanyi respecte al feixisme i respecte a la ideologia, l'utopia sonada del lliure mercat, directament. I em sembla que mostra exactament això. Sí, perquè a més, ara no recordo si és el tercer o el quart capítol, perquè ahir per parlar-ne avui me'ls vaig veure tots de cop i ja els tinc barrejats, però hi ha un moment que tenen una conversa tots els germans, no?, que diu nosaltres hem viscut un període bo per viure, diguéssim, però ha sigut un parèntesis, no? Diguéssim, la pausa, li diuen. Això, la pausa en el que tu dius, Roc, no? Un món irracional, tal, no sé què. I hi ha un personatge, em sembla que és com la germana gran, que li diu, bueno, també hi havia guerres a altres llocs durant aquest període, no? Que també és com aquesta cosa de dir, no, hi ha hagut un període en què tots eren bons i la política funcionava no sé què i de cop tot s'ha tornat boig. I és com, no, hi havia problemes. Una altra cosa és que no els tinguessis a casa, però hi eren. Sí, jo penso que com a distopia té la part, vull dir, té la part roïna, no? Parlava Ivan en el primer programa que van fer de que sempre reproduís, no? Al final projecte imaginaris reaccionaris, no? Perquè sempre funciona com a un espai de comparació de estem mal, però podríem estar pitjor, però si n'hi ha retallades de drets, bueno, però podríem estar pitjor, no? Però té la part positiva esta de que la majoria de distopies, ara pensem en Black Mirror, per exemple, sempre se mostren com situacions o contextos prou allunyats de lo que tenim ara, no? Years and Years sí que permet fer este fil, no?, de com van succeint les coses. Sí que jo que al final són el que deia Xavi, no? Són classe mitjana que perden la seva posició social i un cap de família se veu obligat a tindre 11 treballs, pense que arriba a dir, i de rider, no? Clar, sí que té aquesta connexió que penso que és una part positiva de com es pot imaginar un futur pitjor al que tenim i aquest procés. No és com Black Mirror que de repente la gent pot controlar-ho tot des del mòbil o... En sentit sí que té aquesta part positiva com a distopia que produeix un futur poc desitjable que per almenys et mostra com s'arriba ahí. I també cal dir que els problemes sí que és veritat que te les porten molt cap a la surrealitat, però són problemes que realment si analitzes que ja vivim. O sigui, quan parla de com el Dani, tot el tema de la crisi dels refugiats, tu planteja'm la crisi dels refugiats ucranians, però ja tenim crisi dels refugiats al Mediterrani, el tema del corralito, o sigui, no és una cosa nova que ells hagin inventat, sinó que és una cosa que pot arribar a passar en crisis. I hi ha moltes situacions que t'analitzen que potser si tu veus i dius una cosa super loca, però realment són coses que ja passen, per tant, tampoc és tan distopia. Al final també és la nostra realitat una mica més a surrealitat. I també, a mi també em sembla molt interessant, per exemple, el tema de l'anàlisi de com una figura populista i tal com és el moviment aquest, comença a créixer també gràcies a la politització de la societat i fins i tot de la banalització de la seva figura i com fins i tot la noia aquesta, que és la germana gran, que suposa que és superprogre i hippie, acaba donant-li suport i diu una frase, algo de que, bueno, és lo que hay. Que de fet abans, Xavi, que tu deies que és una mica Trump i Le Pen barrejat, a mi em va semblar que la referència de que al partit li posin 4 estrelles és clarament una referència al Cinque Stelle italià. Vull dir, em va semblar que aquí hi havia com allò una referència una mica velada que... Però bueno... I que ja se pareix molt a Christine Lagarde, no direu res de... Sí, això també és veritat. Emma Thompson. Jo estic completament en desacord amb Roc, crec que és una molt bona sèrie per veure. I, clar, per l'element principalment que estàveu dient, que és el de la verosimilitud que té en el que està passant. Vull dir-te, quan un pare de família que ha perdut
tots els seus estalvis se veu obligat a tindre 11 treballs i, de fet, quan va treballar de repartidor i el jefe li diu no eres un repartidor, eres un mejorador de vides. Bueno, això és completament factible, se diu ara mateixa en llocs de treball, no? I mostra com això, però, diguem, exagerat, no? I durant molt de temps i ho va aprofundint en aquests traumes, en aquests col·lapses. Sí que, de fet, és el que deia l'Adri també, comparant-ho amb Black Mirror, com Black Mirror a vegades et fica en situacions que són bastant boges, és a dir, que dius, Sí. Vale, puc arribar-me a imaginar, però és molt complicat arribar a un món així. Això, aquesta és veritat que té bastanta més verosimilitud. El que passa és que a mi la part que potser posaria en dubte és com que transmeten la idea com de que els canvis polítics i socials es produeixen sols, pràcticament. És a dir, passen els anys i hi ha canvis i tu no pots fer res per evitar-ho, diguéssim, no? Només anar a votar i dir, bueno, no, tu pots fer més coses. Sí. I aquesta part potser és la que d'allò, però jo crec que no és una mala sèrie. No, perquè a més serveix per a identificar el que parlava Lucía abans, no? A mi el primer capítol, la primera escena me pareix brutal, no? Una dona trencant en lo políticamente correcto, no? I com aquest missatge entra a les llars i ja se veuen perfectament els dos perfils, no? El que pensa directament no, esta tia està boja, no ho pot dir en sèrio, tal, i l'altre que diu, bueno, sí, està dient coses que trenquen un poc en el tal, però podria estar d'acord en ella. No? I un dels motius, ara vaig a fer un altre spoiler, perquè trenca el Dani la seva primera relació, és perquè la seva parella és com prou retrògrada, no? I mostra també com este retorn d'idees com anticientífiques, terraplanistes i de no sé què dels microbis. Coses que estan molt presents que aquest lideratge sap identificar i sap reforçar-lo. No és com vull dir, tornant una altra vegada a altres sèries, de repente un partit polític guanya les eleccions i són molt malos i són molt malos. No, aquí estem en un procés de com s'identifiquen les reivindicacions, les passions, els afectes de la gent en un moment determinat per a tindre rèdit polític. I el moment de clara crisi d'identitat en la que te veus que tu tens molta informació i no saps què és veritat, que no, que processes, que això també se veu en la sèrie, i també diria que compra un poc el marc este mundialisme-estatisme. I els que són estatistes tots són iguals, no? Tots són, de repente en Espanya l'extrema esquerra és homòfoba, no? És com una cosa molt estranya, això sí que tu compra que seria un plantejament quasi fusarista, no? I el retorn de la geopolítica, no? Que n'hi ha amb el tema Xina i això. Sempre estem igual, Ivan, però si em permets, crec que ja ens estem passant una altra cop amb el temps. Fem la secció del Blai, 30 segons de música y todo. Volveremos a soñar viejos poemas, iremos más allá del mar, siempre adelante. Un referente es Walter White, antisistema. No es por la pasta, es por el ego y hacerlo brillante. Hemos vuelto como Skynet. Soy el pibe que en la estanquera salió de un container. Estoy borracho en tu fiesta, en tu baile, haciendo de Jack Lemmon en tu apartamento. Soy tu Billy Wilder, menudo desaire, leyendo a Norman Mailer. 8 apellidos vascos, me sobro con el tráiler. Superior a mis fuerzas tanta mediocridad hace que me falte el aire, los desnudos y los muertos, los aeropuertos sin tráfico. I bé, acabem el programa amb un petit documental de periodisme compromès que porta el Blai. Blai, què tal? Blai, net? Bueno, com sempre, en aquesta secció meva ens dedicarem a posar-nos una mica amb gent, sempre mai des de l'odi, sempre des de l'admiració més profunda. I per tant, farem allò una mica com sempre, que soni la musiqueta de la senyora Fletcher i com seria un dia a la vida de Ricardo Romero, alias El Nega. I per tant, ens hi posem, que soni la música. 9 del matí, em llevo i em poso les ulleres de sol, ho faig per evitar matar posmos amb la meva mirada. 12 del migdia, faig un fil de Twitter queixant-me d'una mala pel·lícula. L'únic que em defensa és el Pedro Ballín i al final l'haig de borrar. 2 del migdia, és l'hora de dinar. M'he fet un plat vegetarià de puta mare. No el penjo a Instagram perquè si no el Bernabé em dirà que he caigut en una trampa. 4:45 de la tarda. Se m'acudeix la idea de fabricar unes mascaretes amb el logo de los chicos. Si Gucci ho ha fet, jo també puc, no? Sembla ser que al final la idea no ha acabat d'agradar, recullo cable i me'n vaig cap a casa. 6 de la tarda. Escric un article sobre ovnis i el cas Manises.
Quan acabo, vaig a la cuina, agafo el paper d'alumini, em faig un cono i me'l poso per barret. 8 del vespre. Obro Twitter i veig que el Lenore m'ha tornat etiquetant un article sobre Bad Bunny i J Balvin. Que pesado que és el puto calvo. 2:45 de la nit. Faig un tuit tirant-li bif al Zetangana i em salten al coll tots els progres dient-me identitari des de comptes de Twitter de 30 seguidors. 10 de la nit. Llegeixo un article sobre la renta bàsica. No sé, yo no lo veo, José Carlos. El comunisme es basa en el treball, però ojalà funcioni. Una paguita m'aniria de perles. 11 de la nit, abans de dormir, em fumo un piti mirant la foto de Ho Chi Minh que tinc al menjador. I això és tot. Bona nit. Moltes gràcies, Blai. Amb això ens en anem.